sonet atmosfèric, dedicat a un bar de Torelló, vaig viure 5 anys, i on hi havia un clima d'artistes molt interessant, de la comarca d'Osona. A Torelló hi ha un bar que és l'Atmosfera, es deia així, l'Atmosfera. Tornem a començar. Bar es deia Atmosfera, per això es diu sonet atmosfèric. A Torelló hi ha un bar que és l'Atmosfera. I a Conjuvent, també alguna fera. No hi van els vells, ni canta la ranera. Doncs hi envien música, nova era. I la d'abans, que ara és escadussera. Beatles, Lou Reed, no hi som pas cap quimera. I cap tothom, hi ha bona biosfera. Cap protocol, no hi val girar l'esfera. Si va suau, amb la set cervesera, curull o bé exempt de cap bromera, un boc hi hauràs. No hi ha llista d'espera. Si vens cremat i vols fer una drecera, pren-t'hi un didal d'Irlanda una senyera, si tens més temps, hi ha una taula timbera.